Salutacions cordials, molt bon dia des del pati de l'Institut d'Estudis Ilerdencs. Avui us volem donar la imatge de la festivitat que celebrem, festivitat que no ho és tal en dia festiu. Però, bueno, us explicarem una mica la història. Per què som aquí? Perquè al pati de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, antic Hospital de Santa Maria, veiem aquesta imatge. Com es diu la imatge? Mira com balla. Mira com balla és un ou que va ballant sota l'aigua, sobre l'aigua, i que va caient, que va pujant. I això què significa? Doncs dues possibilitats que s'han estudiat. Una és que és la forma, és Nostre Senyor, i una altra és l'ascensió al cel. Però parlem d'aquesta festivitat. El papa, en aquest cas al segle XIII, va instaurar aquesta festivitat. El papa Urbà IV va ser la que va instaurar la festa, una festa que va quedar ja instaurada i que va ser festa a tot el territori espanyol i a altres països. Han de dir que el Mira com balla és una tradició que va sorgir a Barcelona, a la catedral, i que s'ha extrapolat a diferents poblacions. Aquí a Lleida, amb aquesta font que tenim al pati de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, antic Hospital de Santa Maria, doncs és el que estem veient. Però parlem d'aquesta festivitat. Recordaran aquell dit que de 3 dies a l'any que rellueixen més que el sol, de Jou Sant, Corpus Christi i el dia de l'Ascensió. Per tant, aquestes tres festivitats que abans eren festius per tothom, ja les han perdut. De vegades diem allò de que hem de cuidar molt i vetllar les nostres arrels, costums i tradicions. Els temps canvien, se poden transformar, però no perdre. No fem més important lo de fora que lo de casa. Tot i respectant a tothom, però primer lo de casa nostra, les tradicions ben arrelades. I aquesta ho és. Mireu, les catifes de Corpus estan constituïdes i fetes per lluança de la nostra custòdia, que és a dir, Nostre Senyor en pa. I per tant, aquest és el significat de les catifes de Corpus. Aquí a Lleida, les catifes, en primer lloc, van néixer al casc històric, és a dir, per la banda de Sant Llorenç, per tota aquella zona havia catifes de Corpus precioses, fetes en clavells, en aquest cas en molsa, i també, en alguns casos, també pi. Es van ficar de moda i van ser molt, molt lluïdes. Per supost, sortia la custòdia i en pàl·lium. Allí anava el bisbe i les diferents, en aquest cas, representacions, era la bandera de la parròquia, teníem la de diferents entitats, sobretot religioses, i també moviments culturals que volien participar. Aquí a Lleida pràcticament s'havia perdut. El grup cultural Garrigues, a través d'una entitat que es diu el Patronat del Corpus, va instaurar un pregó del Corpus com se fa pel Nadal. Es va fer a la Pontifícia Real Acadèmia Bibliogràfica Mariana, qui us parla va tindre la possibilitat de ser pregoner en una de les ocasions, invitat per en aquell moment qui era el president, Enric Figueres Francés. I més endavant aquest pregó es va desaparèixer. Ells continuen fent les catifes, unes catifes que abans ja van ser molt populars, molt visitades, milers i milers de persones. Es muntaven durant la nit, tota una nit, desfent clavells, desfent flors, tallant pi, per poder fer catifes, que hi havia unes plantilles que a les del carrer Carme i Rambla de Ferran les feia l'amic Climent i també l'amic Romeu. Plantilles meravelloses que parlaven lògicament del que se celebra, que és el Corpus Christi, la Sagrada Forma. I, per tant, aquestes eren les catifes que fins i tot van ser competitives, la del carrer Maixó, de la plaça Paeria, carrer Sant Antoni i la Rambla de Ferran d'abans del Banc de Bilbao. Va ser una meravella veure aquelles catifes que havia en aquell moment. Ara se segueixen mantenint catifes, especialment jo les recomano que vagin a Tamarit de Litera o que vagin també a Sitges. Allò són catifes meravelloses amb molts diners d'inversió i que abans aquí a Lleida eren protegides sempre pels militars. Quan teníem artilleria i infanteria, ells estaven a les vores i nosaltres, els més petits, anàvem amb una regadera regant perquè les flors se poguessin mantenir. Per tant, amb aquest papa del segle XIII, el papa Urbà IV va ser el que va instaurar aquesta festa. Festa que s'ha perdut. Aquí a Catalunya, les tres festes, com diem, Jueves Santo, Corpus Christi i el dia de l'Ascensió, pràcticament perdudes, no és festa. Per tant, fins i tot el Corpus s'ha traslladat al diumenge més proper a la festivitat que celebrem amb el dia d'avui. També la cultura popular i tradicional ha fet presència, i en aquest cas els gegants, en aquest cas també participen l'àliga i també participa el lleó, són elements que han anat sorgint mica en mica, però nosaltres sempre diem el mateix, són complement al que és l'important, que és la custòdia que porta la forma de Nostre Senyor Jesucrist. Així doncs, és com se celebra la festa. Avui som a Lleida, al pati de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, l'antic Hospital de Santa Maria, amb el qual estem veient Mira com balla, així es diu, i això es va instaurar a la Catedral de Barcelona.
Ahir va començar el Mira com balla, i això ja des de fa uns quants anys, això sí que ho fa molt bé l'Institut d'Estudis Celerdencs de la Diputació Provincial de Lleida, cuida moltíssim que aquesta tradició no es perdi. Aquesta és la nostra informació, la que tenim, la que us podem aportar. El Corpus era molt, molt important, igual que ho era el Dijous Sant, que ja no és festiu, i també era festiu, lògicament, el Corpus Christi i el dia de l'Ascensió. Per tant, aquesta és la nostra informació en cos verd, i ara anem cap a la catedral per veure la custòdia que demà passat, en aquest cas el diumenge, sortirà pels carrers de la nostra ciutat amb el bisbe de la diòcesi, Pàl·lium, i també, per supost, diferents sacerdots i també diferents parròquies de la nostra ciutat i organitzacions que voldran participar del nostre Corpus lleidatà. Ens anem a la Catedral Nova de Lleida, on veurem la custòdia, que va ser restaurada també pel Gremi de Joiers i Argenters de Lleida. Allí estava la Conxita Bonastre, una bona amiga que sempre cuida de les tradicions, perquè primer el nostre, lo de més, respecte. No perguem les nostres festes, costums i tradicions. Salutacions cordials amb el dia del Corpus. I ja som a la Catedral Nova de Lleida. Aquí tenim la custòdia que demà diumenge sortirà per carrers i places de la nostra ciutat de Lleida. Una custòdia suficientment valuosa que va estar restaurada, com han dit anteriorment, pel Gremi de Joiers i Argenters de la nostra ciutat de Lleida, sota la presidència, en aquest cas, de Conxita Bonastre. És una custòdia que durant tot l'any es pot admirar al cantó mateix amb una urna. Tenim també a la Mare de Déu del Llit, una Mare de Déu que també s'exposa en la seva festivitat al mes d'agost. Hem de dir que aquesta custòdia serà portada sota del Pàl·lium que ara estan preparant els diferents membres de la Catedral Nova de Lleida. Una custòdia que té molta tradició i que surt pels carrers i places. Abans se feia un dia com avui, Dijous Sant, ho han dit abans, perdó, hem dit dijous, no sant, sinó dijous de Corpus. Volíem dir que Dijous Sant, Corpus Christi i el dia de l'Ascensió eren festivitats per no treballar, per lloar, i per tant ara ho han perdut. Aquesta processó sortirà el proper diumenge de la Catedral Nova de Lleida, tornarà al mateix lloc i tindrem la Santa Missa, presidida pel nostre bisbe amb els darrers dies que li queda a la nostra diòcesi de Lleida, Salvador Jiménez Vall, que està durant aquests dies rebent molts reconeixements, molts homenatges a la seva tasca desenvolupada a la nostra diòcesi de Lleida. Aquesta custòdia és molt venerada, fins i tot ha sortit publicada a moltes revistes, a moltes publicacions, ja que és molt antiga. No podem datar exactament perquè no tenim aquí la documentació, però sí podem dir que la festivitat del Corpus la va crear el papa Urbà IV al segle XIII i era una festivitat a la qual participava moltíssim de públic, els grups parroquials, en aquest cas les banderes corresponents i també, per supost, tots els sacerdots que sortien al carrer acompanyant el bisbe sota Pàl·lium. Les catifes, ja ho han dit abans, eren típiques i tradicionals. Van començar aquí, a la nostra ciutat, al barri de Sant Llorenç, davant de l'església i per tots aquells indrets del casc històric. Més endavant van baixar al carrer Moixó, carrer Sant Antoni, a la plaça Paeria i carrer del Carme, i fins i tot arribava a la Rambla de Ferran. Per tant, aquesta era la nostra festa. El grup cultural Garrigues, a través del Patronat del Corpus, ha sigut el que ha mantingut aquestes catifes que nosaltres parlàvem amb el senyor bisbe Salvador Jiménez, perquè les catifes estan creades per la custòdia, no en cap moment per la cultura popular i tradicional, tot i que és típic i tradicional que els gegants, l'àliga i el lleó surtin acompanyant, però és un acompanyament com en el seu moment van fer els militars vetllant aquestes catifes. Precisament els amics Climent i també Romeu eren els que feien les plantilles per poder fer aquesta sortida. Aquí ho deixem. Aquesta és la nostra custòdia a la ciutat de Lleida. Han vist Mira com balla, amb l'ou que està precisament a l'Institut d'Estudis Celerdencs, que es pot veure durant tot el dia, ben guarnit, i per tant ara s'està preparant tot per part dels sacristans i també del coordinador perquè serà la processó del proper diumenge dedicada al Corpus Christi. I tornem a reiterar, no perguem festes, costums i tradicions, transformem aquestes festes amb la realitat dels temps, però no les perguem, són molt nostres. Corpus Christi, Dijous Sant i el dia de l'Ascensió eren festes
ara ja pràcticament no se celebren, però sí se celebra aquesta magna processó sota pàl·lium amb aquesta custòdia lleidatana. Salutacions cordials de Cos Verd, la productora de Lleida amb les coses de Lleida. Una forta salutació per a tots aquells que avui també saben i recorden aquest dia del cos.